L'altre punt de polèmica en aquesta diada és la decisió de l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, de suspendre els principals actes institucionals. Avui des del govern li han recordat que la llei obliga els ajuntaments a celebrar la diada. En tot cas, l'11 de setembre no deixa de celebrar-se a la tercera ciutat del país. El govern català ha advertit l'alcalde de Badalona que no celebrar la diada amb dignitat i amb els seus símbols és il·legal. Ho ha expressat amb aquestes paraules el mateix president de la Generalitat, Artur Mas. Amb tots els símbols i amb tota la dignitat és com els països seriosos celebren la seva diada nacional amb respecte a les lleis d'aquest país. I vull recordar que la primera llei que es va aprovar en el Parlament de Catalunya per unanimitat va ser la llei que va crear precisament la Diada Nacional de Catalunya l'11 de setembre. L'alcalde del PP, Xavier García Albiol, no ha volgut replicar al govern i diu que ho farà demà, tot i que ahir va culpabilitzar els grups de l'oposició de la suspensió de l'acte oficial i de voler crear en renou. Badalona viurà demà per primera vegada una diada sense ofrena floral institucional de l'Ajuntament. Tampoc hi haurà discurs de l'alcalde. Sí que se celebraran la resta d'actes oficials organitzats per l'Ajuntament. Els canvis introduïts per l'alcalde, com mantenir la bandera espanyola a la façana i retirar la paraula nacional del cartell de convocatòria, va portar els grups de l'oposició a boicotejar l'acte institucional i aleshores García Albiol va decidir suspendre'l. La comissió 11 de setembre, que agrupa una quarantena d'entitats i formacions polítiques, preparava aquesta tarda els actes amb motiu de la diada que començaran aquest vespre. I aquest acte no és una reacció al que ha passat les últimes 24 hores a la ciutat, sinó que ja el teníem preparat i ja el volem tirar endavant igualment. També Òmnium Cultural de Badalona ha iniciat amb normalitat aquest vespre els actes amb motiu de la diada i no comparteixen la decisió de l'alcalde. La societat civil és qui agafem, fem aquest pas endavant i ja els organitzem. Les ofrenes florals començaran aquesta nit aquí a la plaça de la Plana, davant aquest monòlit que recorda l'11 de setembre de 1714. Manel Mateu, TV3, Badalona.